La primera cosa que em va sobtar és aquest plantejament d'unes beques de menjador amb uns adolescents de secundària. Que al poder tenir aquestes gotes de realitat crec que et portes una sensació molt positiva, amb el sentit que veus que les coses es poden millorar. Cómo desde el mundo empresarial podemos conectar su realidad cuando acaben de estudiar con la empresa, ¿no? Fer una película basada en una película de terror que a mí me agradan mucho. Y vosotros estáis en esta edad en el que todo, absolutamente todo, es posible. I així que em va fer el primer mos. La tendresa de la mirada d'aquests nanos realment m'ha emocionat. Sabeu què és una empresa? Jo crec que projectes com aquests, els que hem vist aquesta tarda, són necessaris. Fins que no estàs al lloc no veus realment aquesta realitat. Porque me gusta mucho escribir o inventarme cuentos. Una sociedad que no cuida a sus niños no tiene futuro, ¿no? Me'n vaig avui convençut de que podem fer un món millor.